Després de la revista Matarratos, Alfer inicia el que és la seva trajectòria més professional. Començarà a treballar al diari La Premsa, característic perquè és un diari de tardes, però en tot cas aquí cal que fem una petita explicació a causa de que el context de tot l'humor gràfic en general a nivell estatal canvia. I és que es trenca la tradició de l'humor gràfic típic del franquisme. L'humor d'aquesta època agafa un caràcter molt més provocatiu i alhora també és més perillós. En aquesta època Alfer comença a treballar aquí a Barcelona a la revista El Papus i també a la revista Por Favor. Aquestes revistes comencen a tractar aquest nou tipus d'humor. És en aquesta primera revista que us he comentat, la revista El Papus, on Alfer fa la que és la seva primera gran sèrie de dibuixos, són les històries fermoses. Alhora és un reflex precisament del context d'aquesta època, ja que els seus acudits, que són realment una forta crítica tant social com política com econòmica, estan disfressades, en aquest cas, amb escenes i amb personatges de l'edat mitjana, concretament amb les croades a Terra Santa.